Vale, pues Miquel Torres. ¿Qué tal? Molt bé. Molt bé, benvingut i gràcies. Bueno, benvingut, que mira on estem. Bueno, aquí estem bé, no? Estem una copa de vi, ha sortit el sol a més, o sigui que tenim estem, tot. Estem genial. Bueno, si vols sempre comencem igual, que és per situar les persones que estan mirant l'episodi i és explicant on estem i què representa per tu aquest espai. Doncs mira, aquí aquestes vinyes que ens envolten són les vinyes de Mas la Plana i aquesta doncs és una finca, jo diria, doncs molt especial per tota la família, no? Just al mig de la finca doncs hi ha el que és el Mas de Mas la Plana i jo, bueno, doncs vaig viure aquí, vaig estar tota la meva infància aquí, la meva joventut, els meus pares encara hi viuen. I és el lloc on els diumenges encara doncs, ens reunim per dinar tota la família, eh? I per tant té un significat molt especial per nosaltres. A més, doncs és un vi que també, bueno, és una finca d'on surt un vi que és molt emblemàtic, que va crear el meu pare l'any 1970 i que, bueno, doncs que ens l'estimem molt, no?, d'alguna forma. I bé, doncs, al final han passat els anys, però tampoc hem anat massa lluny. Jo visc aquí a prop, amb un altre mas, la meva germana està una mica més enllà també, però sí, aquest entorn sempre ens ha agradat molt. Que bé. O sigui, sempre has viscut aquí i ja des de petit ja venies a fer cosetes amb la vinya o això com va ser aquesta evolució? Sí, bueno, jo recordo que les meves primeres feines era doncs, quan el meu pare doncs, em deia que anés a collir, no?, que anés a collir raïm. I llavors doncs, pues jo me'n recordo que, bueno, que anava amb l'equip per collir, jo era una mica més jovenet, i llavors sempre em discutia amb el meu pare perquè ell em deia que clar, que jo era més petit i no podia cobrar tant com els que collien de veritat. Llavors ens discutíem aquí, aviam si... Sí. Que bo. I després, bueno, aquí al costat hi ha el Cellaret, que és aquest restaurant que tenim, amb un centre de visites, i antigament això era un celler, saps? Llavors, ah, era aquí, el celler. Sí, sí, aquí fèiem el vi. Jo me'n recordo pues, que quan era petit sortia de Mas la Plana i anava caminant amb una ampolla buida i venia aquí perquè l'enòleg me l'omplís de most. Clar, encara no em deixaven prendre doncs, una ampolla de vi. Això que estem parlant, quina, 10, 11 anys? Clar, sí, jo tenia 10 anys, no? Vale. Llavors venia aquí i li preguntava a l'enòleg pues, que em posés vi. I ell ja sabia que em tenia que posar most, que no em tenia que posar vi. Vale. Llavors jo amb aquell most me'l tornava a emportar cap allà i em prenia l'ampolla tranquil·lament, jo pensant-me que jo era vi de veritat, no? Que bo. Sí, sí, són aquests records. Que bo. I això durant... vas creixent i ja tens clar que vols això per tema familiar o com... Mm-hmm. O com va ser? O vas tenir alguna inquietud després? I... Sí. Bueno, clar, quan ets jovenet tens moltes idees al cap, no? Jo me'n recordo que per aquí a Vilafranca, a més, anava molt en moto, tots, no? I estàvem sempre tots molt esverats, la veritat. Bueno. Però sí que arriba un punt que... no sé per què exactament, no? No sé si és per haver viscut amb aquesta família o per estar en contacte amb les vinyes, que les veia cada dia abans d'anar a escola, que un dia penses, bueno, i què és el que vols fer, no?, amb la teva vida. I de sobte sents com que, sí, d'alguna forma és com una crida, és com quelcom que et diu pues, que estàs arrelat en aquest lloc, no?, i que realment el que voldries és que aquest lloc pues, continués, que es preservés, que es continués fent vi. I, bueno, és un sentiment al principi únicament, però una cosa porta a l'altra i a poc a poc ja formes part d'això, no? Sempre diuen que el terroir al final són, evidentment, són, bueno, les vinyes, són els sols, són el clima, però també són les persones que aquí viuen, no? I tant. Nosaltres, jo sempre penso que portem una... com si fos una torxa, no? Perquè aquí al Penedès saps que des de fa 2.700 anys que hi ha viticultura, que van portar els fenicis, i nosaltres només estem durant un breu marge de temps, no? Però aquest temps volem que, bueno, pues que això continuï, que potser els nostres fills, o potser més endavant inclús, doncs puguin continuar fent vi. Que bé. I això et dona, bueno, et dona peu a començar a formar-te, no? M'imagino. Sí. Però vas començar a fer empresarials primer o alguna cosa així, sí, perquè ja tenies clar que volies formar part. Sí,
Sí, perquè, bueno, jo tinc dues germanes i la meva germana Mireia, doncs ella va començar a estudiar primer químiques, després va fer etnologia també, i clar, ella ja se'n va avançar perquè era més gran, no? Llavors vaig dir, bueno, jo ja he fet una altra cosa i jo em vaig posar més doncs, amb el tema del que és l'empresa, no? Però després és curiós com amb els anys em va tirar més la part de viticultura, la part d'enologia també, i també vaig fer estudis allà a la Rovira i Virgili, a Tarragona. I al final, bueno, jo crec que per entendre una vinya, per fer vi, necessites saber-ho, bueno, saber com una mica de tot, no? Necessites saber des del dia que decideixes comprar doncs una terra que realment tu hi veus allà un potencial, una energia especial, fins al moment que pràcticament el vi arriba a la taula i es serveix doncs, a les persones que el volen tastar. No? És un procés veritablement llarg i complex, però és molt maco a la vegada. I al final, ser la quinta generació, no?, de la bodega, una bodega amb molta història, que si vols et podries explicar una mica com va començar tot. Sí, bueno, mira, de fet, l'any passat anàvem a celebrar el 150 aniversari, però ens va agafar això del Covid, no? I ara ens no ho vam poder celebrar. Però, curiosament, amb aquests dies que hem estat potser una mica més confinats, hem tingut temps doncs, de repassar tota la història, hem buscat moltes fotografies... Sí, ho tens molt present. Sí, totalment. Hem fet un llibre, a més, que parla d'aquests 150 anys, i la nostra història, curiosament, comença, els primers escrits que tenim, comencen a Piera, saps? A Piera. I llavors allà es veu que, bueno, que els meus avantpassats doncs, tenien un petit mas i allà doncs, eren viticultors, eren viticultors. Fins que en el segle XVII, cap al 1628 aproximadament, se'n van anar cap a la part de Vilafranca, més a prop d'Olèrdola, i llavors doncs, tenien una masia que de fet encara està allà, que es diu Can Torres, i allà doncs, amb poques vinyes van començar doncs, a fer doncs, una mica de vi, etc. No? Però nosaltres sempre parlem de 150 anys perquè parlem des de l'inici en el qual comencem a posar el nostre nom a les ampolles o a les barriques, a les botes, no? Que això va ser el 1870. Vale. Això van ser dos germans, un que es deia Miquel, que era el que es va quedar a les vinyes de la família, i un altre que es deia Jaume, que se'n va anar cap a Cuba, perquè en aquella època era una colònia, diguéssim, espanyola. Allà va fer uns dinerets i quan va tornar es va juntar amb el seu germà i va dir, mira, jo tinc els diners per fer el celler, tu encara tens les vinyes de la família, vale, doncs per què no comencem a fer vi? I varen fer doncs, el celler que està al carrer Comerç, allà al cor de Vilafranca, i bueno, jo vaig ser el celler durant molts anys, i encara avui en dia són les oficines. Jo vaig allà, el meu pare va allà, i té un valor sentimental. Clar, això deu ser una passada. Exacte. I bueno, després hem tingut la grandíssima sort de que cada generació, doncs, això de la vinya doncs, ho ha viscut, ho ha portat al cor. Cada generació ha estat diferent, però cada un ha intentat fer-ho doncs, a la seva forma, doncs, una mica millor. I sí, i hem tingut la sort de que no hem tingut cap generació que, no sé, que ha pensat en allò en dilapidar el treball, no?, de tantes generacions. Llavors, bueno, continuem aquí. Jo no sé el que voldran fer els meus fills, encara són molt, molt petits, sí. Però el que sí que fem és que cada setembre o cada octubre doncs fem un vi plegats. Ells encara són molt, molt petits, en 8, 10, 12 anys, però ja és un joc i ja s'entretenen anant a la vinya i potser els hi passarà com a mi o a la meva germana que sentiran aquesta connexió, potser, no? Sí. Bueno, l'important en aquesta vida és fer el que realment vols fer i espero que ells ho trobin també. I tant. Sí, perquè cada generació estàs llegint que ha portat alguna cosa diferent, no?, al celler, des de destilats, no? Sí. De fet, bueno, això, la segona generació, en Joan, no?, que bueno, va ser dels pocs que no es deien Miquel, van dir Joan. Doncs ell un dia, amb una partida de vi, doncs, va decidir que volia experimentar fent la destil·lació. Saps que a Catalunya hi havia una tradició antiga de la destil·lació, de fet, es parla que Arnau de Vilanova era segurament d'origen valencià i que va portar l'art de la destil·lació dels països àrabs cap aquí.
I llavors, doncs, ell va dir, bo, doncs jo vull intentar destirar amb uns alambics de coure doncs, que tenia per allà, i va començar a destirar les nostres primers brandis. I veritablement bueno, va ser un èxit i veritablement encara hi ha moltíssima gent que els aprecia i ens esforcem molt perquè continuen sent molt bons. Que bé. I després també va venir la generació del teu pare, que va ser, diguéssim, d'on estem, no? Sí. Bueno, primer va venir el meu avi. Ah, vale, clar. Exacte, que era el Miquel Torres Carbó i que veritablement va fer una tasca fantàstica perquè ell era un gran apassionat dels grans vins, ell va creure molt en el Penedès i a més era una persona amb una simpatia especial. Jo encara em trobo de vegades amb un client que l'havia conegut fa molts anys, no? I m'expliquen anècdotes, no? Ell era una persona molt simpàtica que viatjava per tot el món, se n'anava a França als restaurants francesos. Sí, sí, que eren restaurants que, clar, el vi d'aquí, el vi de Catalunya, doncs no el coneixien en absolut, mai l'havien tastat. I ell inclús de vegades es feia passar per un productor francès, perquè parlava molt bé el francès. Llavors els hi preguntava, bueno, i tu et penses que aquest vi, que és un Bordeus, un Borgonya? I deia, no, això és un Borgonya, no? Sí. Ah, molt bé, molt bé. I quin preu creus que té, no? No, això deu costar 30 francs o 40 francs, no? I deia, no, mira, això és un vi del Penedès i costa 20 o 25 francs, que està molt bé, està també. Molt bé. I bueno, doncs es guanyava la gent amb aquesta simpatia i sobretot, doncs amb molta qualitat dintre l'ampolla. Ell sempre ens va dir això, que l'important és el que hi ha dintre l'ampolla. Bueno, he llegit, potser era ell, que deia que anaves amb una ampolla i a viatjar i a buscar-te, no, la vida, sí, que és una mica això, no? És anècdota, sempre diuen que això, que el meu avi anava amb una ampolla de vi sota el braç perquè sempre estava disposat a donar-te a tastar el vi. Sí. Que bé. I després ja ve la generació del teu pare, diguéssim, sí, que potencia molt el tema més dels cabernets, no? Sí. Clar, ell volia demostrar doncs, que, o sigui, que en general es podien fer grans vins, no? I evidentment, aquí pues, sempre han tingut varietats autòctones fantàstiques, no? Però en aquell context històric ens trobem que als anys 60, a principis dels 70, el gran coneixedor de vi al món doncs, coneix sobretot la Cabernet Sauvignon, no? Hi havia el Robert Mondavi, que estava a Napa fent els cabernets, després estava el Piero Antinori, que estava a Itàlia fent els Super Tuscans, no? I era una època que encara la gent no acaba d'entendre el tema de les varietats locals, no? Cosa que afortunadament ja ha anat passant. Però llavors ell va pensar, doncs, mira, jo intentaré fer aquí un Cabernet Sauvignon, amb humilitat, però l'intentaré fer bé, i aviam si amb això la gent es fixa que aquí també hi ha grans vins, no? I bueno, doncs, ell va fer un vi experimental, que era el Mas la Plana, i el va enviar doncs, a un concurs que es feia a París, que era el Gold Millau Olympiat d'Uban, no? Bueno, al principi va ser una mica complexa, perquè el meu pare estava en contra de que fes Cabernet Sauvignon, bueno, llavors la meva àvia estava al mig, i ella, que era una senyora molt entesa i molt sàvia, va dir, això ho heu de presentar en un concurs perquè us diguin aviam si el vi està bé o no, no? I bueno, va ser un gran escàndol, no? Perquè amb tastes cegues els sommeliers francesos doncs van dir que el Mas la Plana bueno, el van fer vencedor d'aquell concurs, no? I que va guanyar a grans vins francesos, no? I allò doncs veritablement ens va donar com el rom, no? Com diem, aquí podem fer grans vins, no? I no només amb varietats internacionals, després han vingut vins com un Grans Muralles, no? Com un Mas de la Rosa, sí. Vins amb varietats d'aquí, no? Però en aquella època va ser un revulsiu, és un vi històric, sí, és molt bon cara, sí. Bueno, suposo que també al final, jo que estic ara parlant amb diferents personatges del món del vi, veus que també és la tendència, no?, de cada època. Mm. Potser la tendència en aquella època era aquella, de varietats internacionals i... Mm-hmm. Igual que ara sí. És més de recuperar o... Sí, després, mira, jo i la meva germana, però de fet és un projecte que va començar el meu pare, ens hem posat molt en la recuperació de varietats sí. antigues, les varietats ancestrals que hi havia a Catalunya, no? Sí. Tu saps que Catalunya, per la ubicació geogràfica que té,
ha estat sempre un lloc amb molta influència de cultures, de civilitzacions. Uh-huh. Estava ja des de temps això que hem parlat, no? Dels fenicis, després els grecs, els romans, després doncs, molt a prop aquí amb la frontera amb França, amb el Mediterrani. I clar, amb tots aquests intercanvis es van produir encreuaments, mutacions genètiques també, que van succeir al llarg de centenars d'anys, no? Milers d'anys possiblement. I amb els llibres antics havíem vist que antigament a Catalunya hi havia moltes més varietats que les que coneixem avui en dia, no? Hosti. Per què? Perquè al final, bueno, després de la filoxera, que va ser com una pisonadora, no? Que veritablement va fer que després de la filoxera es va plantar allò que el mercat demanava, però clar, es van plantar moltes menys coses dels que hi havia abans. No? I tant. Llavors, gràcies a aquesta tasca que va començar el meu pare i que hem continuat nosaltres, doncs, bueno, que ha estat buscar aquestes varietats antigues per tot Catalunya, no? Posant anuncis als diaris, preguntant als viticultors... I com ho feu? Fa així? Sí, sí. I us posen en contacte que tenim això? O com... Sí, sí, sí. Pues, clar, com trobes una varietat que ha desaparegut? No? Això és el problema. I vam decidir posar aquests anuncis doncs, a premsa local i llavors posar, bueno, vostè viticultor, si troba una varietat que no coneix, doncs truqui'ns i nosaltres doncs, li certificarem quina és la varietat. No? Vale. I ens pensàvem al principi que no trucaria ningú, però la veritat és que ens va trucar moltíssima gent, no? I amb cada trucada anàvem allà a comprovar quina era la varietat. Vale. Moltes vegades eren varietats que ja coneixíem, doncs una Garnatxa, una Carinyena, però de vegades eren varietats que no sabíem ben bé el que eren. I llavors el que fem és analitzar l'ADN de cada una d'aquestes varietats i comprovar si veritablement és una varietat única. I ja l'heu trobat. Sí, sí, ja portem més de 60 varietats antigues catalanes. Sí. I bueno, gràcies a això doncs, també jo crec que tenim... Bueno, aquest futur que ens permetrà crear vins encara més autèntics, encara més autòctons, i també ens hem sorprès pel fet de que alguna d'aquestes varietats té una maduració molt tardana, és força resistent a la sequera, amb la qual cosa, parlant del canvi climàtic, que és un dels grans temes també per nosaltres, és curiós com alguna d'aquestes varietats del passat ens pot ajudar a fer, segurament, millors vins de cara a futur. No? Molt bé. És una cosa que no ens esperàvem, però que després la investigació de vegades et porta cap a llocs que tu no saps que hi aniràs. No? Sí. Bueno, aquesta que estem tastant sí. És una d'elles, no? Sí, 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 aquesta és la Forcada, que és una varietat que bé, pues, pues ja està aprovada aquí al Penedès, al Penedès com a zona pionera dintre de... Dintre de tota Espanya crec que ha estat pioner en moltes coses i també amb aquesta recuperació de varietats. A part de la Forcada també està la Moneu. I aquesta, per exemple, és una varietat que, per comparar una mica, no? si la Chardonnay aquí al Penedès es barema a finals d'agost, doncs la Forcada s'està baremant entre principis i mitjans d'octubre. O sigui, una maduració molt més tardana. Sí. I amb una acidesa que podria ser atlàntica, quasi, amb una acidesa molt, molt alta, amb tartàrics ens apropem al voltant de 8, llavors una varietat molt aromàtica, molt fresca, amb maduracions tardana, sí. És com la carta als Reis que els demanaries quan estàs buscant una varietat per aquest clima. I amb això esteu fent ja a cosetes? Sí, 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 al principi és lent, perquè has de pensar que tot parteix d'un cep que hem trobat, llavors a partir d'aquest cep podem fer uns quants esqueixos més, tornar a plantar, però ara ja tenim prou vinyes per començar a fer vins que puguin arribar a la gent. No? Això és una petita producció que en alguns restaurants es pot trobar, però a poc a poc tindrem doncs, una mica més, perquè jo el que voldria és que aquestes varietats arribin a la gent que vol aprendre de vi, que s'estima el vi i que no sigui només per dues persones. No? Sí. I tant. Llavors, Miquel, ara que ja hem fet una repassada de la història, tornem a tu. En el moment que ja et planteges i comences a estudiar i tal, et fiques directament aquí, perquè ja he dit que també vas estar una temporada amb un altre sector que té alguna cosa a veure, no? Vaig estar als perfums, eh? Això, sí, a Carolina Herrera, no? Sí, això sí, com, sí. Com va ser? Bueno, és que el que passa que, clar... De vegades, bueno, estar en una família productora de vi doncs és bo i també és dolent a la vegada, però quan busques feina tothom sap que amb el teu nom doncs tu no et quedaràs allà massa de temps, no? Sí.
Llavors, doncs, vaig decidir buscar un altre sector que també tingués alguna relació amb les emocions, perquè el vi també té una part d'emocions que és molt important. I aquí doncs, vaig anar a parar amb els perfums. I tot i que són productes diferents, però tenen coses similars també, i vaig aprendre molt i va ser una època molt, molt maca. Això ho vas gestionar des d'aquí o com va ser una sortida que vas fer? O què? Sí, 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 doncs em vaig presentar allà amb un currículum. I, ah, sí? Sí, igual. Que bé, sí, sí. Molt bé. Vale, i després d'aquesta etapa ja tornes a casa? Sí, sí, sí. I estàs a Jan León, no? Sí, vaig estar un temps a Jan León que ho vaig disfrutar molt. De fet, jo de jovenet vaig tenir l'oportunitat de conèixer Jan León, no? A la persona, sí, mític, no? Diguéssim. Sí, sí. I me'n recordo que, bueno, sempre estarà a la meva memòria, perquè era una persona que tenia molta energia, et preguntava moltes coses, i a mi quan m'explicaven tot això de Hollywood, del Jan León, em pensava, bueno, això no pot ser veritat, però quan el coneixies te n'adonaves que una persona capaç d'això i molt més, no? Sí? Sí, sí, sí. Llavors, bueno, per mi va ser doncs, la meva introducció a portar un celler en el món del vi i bé, pues, porto un record fantàstic, no? Va ser molt, molt maco. I a partir d'aquí ja, doncs, ja vaig entrar més dintre del que és Família Torres, dintre que és el celler gran, podríem dir, i vaig estar uns anys portant la part de màrqueting, sí, comunicació. Però també va ser una oportunitat per llançar uns vins nous, uns projectes nous. Vàrem anar a llocs diferents, també. I va ser molt, molt enriquidor, no? I bé, fins que un moment donat, doncs, el meu pare em diu, bueno, hi ha aquesta oportunitat que te'n vagis a Xile, no? Però t'hauries d'anar amb tota la família i estar allà uns quants anys. I jo vaig parlar amb la meva dona, i crec que no ens ho vàrem pensar més d'un dia. Veritablement, sí, no? Ens va cridar molt aquesta crida a l'aventura, no? D'anar-te en un lloc tan llunyà. Bueno, jo ja hi havia estat, no? Però veritablement és un lloc diferent. Eh? Sí, no? I sí, i així és com vàrem arribar a Xile. I quan arribes a Xile s'ha de fer tot? O ja estava com... Bé, doncs, quan vaig arribar a Xile, el problema és que els 2 mesos d'arribar, sí, encara m'estava una mica acostumant, vàrem tenir un dels pitjors terratrèmols de la història de Xile. I, bueno, va ser terrible perquè ens va destruir parcialment el celler, vàrem perdre diverses collites, hi havia molta gent del celler que va perdre la seva casa. Me'n recordo que va ser molt, molt complicat, no? I llavors, bueno, doncs ens vam posar a treballar, primer sobretot per reconstruir les cases de les persones que les havien perdut, i vàrem fer un projecte de construcció de cases, vàrem treure les barriques del celler i ens vam convertir en constructors, no? Fèiem cases i al final les fèiem força, força bé, me'n recordo. I després, bé, doncs amb tot l'equip, refer el celler i tornar una mica a començar. O sigui, a partir de 2 mesos va venir tot. Sí, sí, va ser molt, molt fort, la veritat, molt fort. Jo vaig tenir també... me'n recordo d'algunes de les rèpliques, no? I com veus com tot el terra es mou, com una carretera que és recta, que hi passes cada dia, es converteix com en una serp que es mou, i una força tan brutal, que me'n recordaré sempre. Sí, però... vaig estar llegint ahir una mica per saber ben bé i tal, i va ser, sí, molt bèstia. Molt fort, molt fort. Això que et va pillar en el celler o com va? Mira, jo estava, el dia del terratrèmol, estava tornant des dels Estats Units, que estava fent un tas, vale, i estava a l'aeroport i no em van deixar agafar l'avió perquè em van dir que hi havia el terratrèmol. Llavors, clar, jo no em podia comunicar, doncs, amb el meu equip, i el que vaig tenir que fer, doncs, és començar a buscar avions que em permetessin arribar el més a prop possible de Xile, no? Vale. Recordo que me'n vaig anar a Brasil, de Brasil me'n vaig anar a Argentina, llavors vaig aconseguir el primer tiquet d'autobús que creuava la cordillera de Los Andes, sí, per arribar fins a Xile. I veritablement era dels primers transports que arribava després del terratrèmol. I vaig arribar pràcticament al cap d'un dia o dos, o sigui, va ser molt, molt a prop. I havies parlat amb la família, amb el celler i tot, o què? O com estava la situació? Bueno, jo vaig tenir la sort que la meva dona, que ella és americana, doncs estava amb la seva família perquè els van a visitar, i ella va venir al cap de 2 setmanes, quan ja estava una mica més tranquil.
Però, clar, me'n recordo d'estar en aquell autobús i de creuar la cordillera i de no saber el que et trobaràs, si hi haurà temes personals també importants, no? I estava tot el país a potes en l'aire, era, bueno, una experiència, bueno, que no oblidaré amb facilitat. Sí, pues sí. No. A partir d'aquí comença a fer la reconversió, no?, de tot això? Sí. Bueno, allà, abans d'arribar aquí, a Xile, el que dues de les coses, o potser dos dels projectes que més em van agradar, un va ser reconvertir totes les nostres finques, totes les nostres vinyes, a viticultura orgànica i també a comerç just. En aquella època el comerç just no existia a Xile i els viticultors i en general no és el mateix com aquí, que estem, bueno, doncs en un estat més protector, no?, en aquest aspecte. I bé, doncs va ser un projecte que em va agradar molt, que em va donar l'oportunitat de conèixer moltíssima gent i que a més es va alinear amb la recuperació d'una varietat que van portar els espanyols fa molt, molt de temps allà, que és la varietat País. Sí. I que allà la tenien deixada com si fos una varietat de baixa qualitat, no? Però en canvi anaves a les vinyes i tenien ceps de 200 anys, de 200 anys, preciosos, preciosos, no? Però semblava com que aquella varietat, pues, no era important. I me'n recordo que varen fer bueno, un dels primers vins amb aquesta varietat, que al principi va ser un vi escumós, després vam començar a fer vi negre també, i un dels projectes més macos de la meva vida, perquè varen fer que aquella varietat de sobte comencés a agafar valor. Altres cellers van començar a demanar aquesta varietat. Avui en dia és una de les varietats, diguéssim, més importants, no?, que la gent quan va a Xile que vol tastar el país, no? I molts viticultors han aconseguit també millorar les seves condicions amb això, no? Que bé. Va ser molt, molt maco. Encara m'imagino que tens vinculació i vas... Sí, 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 sí. I bueno, jo continuo anant a Xile, ara amb el Covid ha estat una mica més difícil, però com a mínim dos o tres anys hi vaig. Per dos dels meus fills van néixer a Xile i sí, sento una connexió molt, molt, molt especial amb Xile. És un país preciós, magnífic. Sí. Que bé. Home, a nivell d'això, de ceps, que no va arribar a la filoxera, això et troba... És impressionant i ara, a més, estem descobrint que al nord de Xile, que és per on els primers espanyols van entrar, i degut també a que hi ha una gran insolació, durant els últims potser centenars d'anys s'han produït algunes mutacions que han provocat que comencin a haver-hi varietats autòctones que només pots trobar a Xile i que ja no són les que van portar els espanyols, no? Amb la qual cosa, doncs, és un país que encara té molt de potencial. S'estan descobrint nous llocs on plantar la vinya. Nosaltres estem anant cada cop més cap al sud, estem fent vins sí, sud, a la part del Bio-Bio, no? Que dius, ostres, fa uns anys que hagués estat impossible. Bueno, no sé, és un lloc que és molt especial. I si algú, pues, no ha tingut l'oportunitat d'anar-hi, si té l'oportunitat, jo diria que hi anés perquè val la pena, val la pena. Que bé. Miquel, i a partir d'aquí, què? Acabes Xile i ja tornes... Sí, bueno, torno ja cap aquí. Llavors, bueno, pues ja em toca treballar més conjuntament amb el meu pare, no? Llavors és aquesta tasca, diguéssim, multigeneracional, on ell té aquesta experiència, jo de vegades també porto aquesta, no sé, de vegades vull fer les coses, doncs, una mica diferent i s'ha d'establir aquest diàleg, aquesta forma de treballar plegats. A vegades jo he après molt, molt del meu pare i al mateix temps crec que és bo que sempre hi hagi un repte, no? Que diguis, ostres, no em vull conformar fins on hem arribat, també vull que fem altres coses, no? També. Sí, això m'ho he trobat conversant amb gent, sobretot això, no? El canvi de generacional a vegades, no? Clar, sí, sí. Tens un punt de vista diferent i... Sí, sí, sí. Però és normal. Sí, però bueno, he tingut també la sort que hi ha molts projectes que, tot i que, bueno, els hem hagut de parlar i ens ha portat un temps, però que al final, doncs ens ha recolzat, no? Tant a mi com a la meva germana, i això és important, no? Projectes com un Mas de l'Arròs del Priorat, no? On anem a comprar aquest 1,9 hectàrees de vinya vella, un lloc que és com un santuari, no? És un lloc preciós on estem fent aquest vi, el Mas de l'Arròs, que avui en dia crec que és un dels nostres millors vins,
o per exemple la creació del celler El Purgatori, allà a Costers de Segre, que és un celler preciós que havia estat propietat dels monjos benedictins de Montserrat, no? I tornar a cultivar allà la garnatxa, la carinyena, o plantar més les varietats ancestrals, perquè les varietats ancestrals en aquella època no deixava de ser un projecte una mica filantròpic, no? I aquí jo dic, no, no, anem a plantar varietats ancestrals, anem a fer vins, els nostres futurs vins, amb aquestes varietats, no? Sí. Ostres, això va ser un canvi de paradigma important, no? I bé, encara continuem amb més projectes. Ara fa poc, aquí al Penedès, estem plantant més forcada, doncs, allà a prop de la Llacuna, doncs amb una vinya que es diu Escostes i que està tota amb aquestes terrasses de pedra seca. Bueno. Hi ha 25 feixes de pedra seca precioses, no? I bueno, és una mica aquesta recuperació de la història, que de vegades per anar endavant també has d'anar enrere, no? I tant. Bueno, a part de Catalunya també he llegit que esteu a Ribera del Duero fent cosetes. Sí, sí, sí. Això també va ser quan vas venir, va començar tot això també. Sí, sí, quan vàrem arribar, doncs, tant jo com la meva germana, també volíem... Allò que vols sortir a experimentar, vols sortir a fer coses diferents, no? Amb humilitat, però vols provar, no? I sí, sí, doncs ens anàvem per Espanya i anàvem parlant amb la gent i anàvem parlant amb els viticultors. I bueno, han estat projectes pues molt enriquidors i que, bueno, que molts d'ells estan funcionant molt, molt bé i sí, bueno, ha estat, bueno, jo crec que al final és un aprenentatge, no? I tant. Coses que aprens en un lloc després també et serveixen per millorar els vins en un altre i a la inversa. Sí. I tant. I ara actualment com estàs, Miquel? En què esteu? Pues mira, ara, a part dels projectes pues, que t'he explicat, saps que també un dels grans temes per nosaltres és l'adaptació al canvi climàtic. Ja fa anys, des del 2008, com a família es va decidir que volíem reduir les nostres emissions, demostrar que en el sector vitivinícola podia ser un sector que liderés veritablement aquesta adaptació, aquesta lluita contra el canvi climàtic. Bueno, explicar-te tot el que hem fet seria molt, molt llarg, no? Però et puc dir que hem baixat ja més d'un 30% les nostres emissions en comparació amb el 2008 i això ha implicat moltíssims projectes, no? Moltíssims projectes de generació d'energia pròpia, tant solar com fotovoltaica, com geotèrmica, com de biomassa. I la idea és que arribem, segurament arribarem abans del 2050, amb una petjada de carbó inclús negativa, no? I això, bueno, són canvis molt, molt importants, no? Jo personalment també fa ja un temps que estem treballant per adaptar totes les nostres vinyes amb un concepte de viticultura, podríem dir, vell i nou a la vegada, no? Que és agricultura regenerativa. Vale. Nosaltres fins ara hem fet servir molt la viticultura orgànica, però m'he adonat que, clar, el problema més gran que tenim dintre el planeta és el canvi climàtic, no? És aquest CO2 que està a l'atmosfera, no? I el que passa és que les nostres vinyes, que tota l'agricultura al món s'ha convertit en una terra que deixa d'absorbir carbó, perquè durant tants anys, tants centenars, tants milers d'anys d'agricultura, la terra s'ha empobrit, d'acord? Vale. L'única forma per tornar a fixar el carbó al terra és que hi torni a haver més matèria orgànica, que hi torni a haver més vida al terra. I per aconseguir això hem de fer que la terra sempre hi hagi vida, que sempre hi hagi vegetació, que sempre hi hagi una coberta vegetal i sobretot anar a buscar aquesta més quantitat d'humus, no? Per exemple, canviar coses que ens semblen impossibles, no? Per exemple, no hi haurà la terra. Dius, ostres, com pot ser si sempre s'hi haurà la terra? Doncs no, perquè quan llaures la terra al final el que estàs fent és oxidar tota aquesta matèria orgànica, estàs destruint tota aquesta vida, no? Sí, sí. Un bosc no necessita ser llaurat. O sigui, com agafem tots aquests aprenentatges que ens dona la natura, però ens hem de fixar, per tornar a regenerar la terra? Si aconseguíssim regenerar aquesta terra, tota aquesta superfície verda seria capaç de captar tot el CO2 que hem alliberat amb els combustibles fòssils i tornar-los a posar. Doncs per què no podem convertir les nostres vinyes en quelcom que ens faci vins de gran qualitat, però a més ens ajudi a fixar aquest CO2 atmosfèric
i lluitar contra el canvi climàtic. Jo penso que és possible fer-ho. Sí, i ja ho esteu fent, no? Correcte, correcte. I com veus, ja que estem al Penedès, com veus el Penedès? Doncs mira, jo sóc un gran defensor del Penedès, sóc un defensor a capa i espasa, no?, que es diu, perquè té una grandíssima història, ja et dic, és la zona més antiga de producció de vi aquí a Catalunya. Crec que durant els darrers anys també ha trobat aquest fil conductor seu, no?, pues amb les seves varietats, també, ara també pues amb les ancestrals que es van incorporant també. I jo sempre he apostat molt per al vi tranquil entre el Penedès, no? Crec que són les arrels, crec que és com el Penedès va començar i bé, nosaltres sempre l'hem defensat per tot el món, no? I bueno, personalment pues, tenim més projectes i jo personalment vull continuar invertint en el Penedès. Que bé. Miquel Torres, sempre fem, per acabar, diguéssim, la pregunta de què representa el vi per al convidat i què representa el vi per tu. Bueno, doncs, és fàcil i difícil, no? Sí. Per mi el vi és, d'alguna forma, bueno, la meva vida, no? Perquè des de ben petit és el que he vist, és el que m'ha envoltat, és el que hem parlat a casa, és quelcom molt, molt important. Per mi cada vi que fem és com tu diries, com un fill, és com una persona que el veus créixer, que el veus evolucionar i que li tens un, bueno, pues un amor, un carinyo especial, no? Una cosa, és un ésser viu d'alguna forma. Que bé. Pues Miquel Torres, ha sigut un plaer. Gràcies pel teu temps. Bé. Igualment. Eh? I salut. Salut. Molt agraït, eh?